La idea sorgeix a partir d'unes imatges, d'unes fotografies que em cauen a les mans i que les trobo espectaculars. Són unes fotografies dels anys 50 en les que s'hi veuen jugadors del moment, del Barça, que venien a passar els estius, venien a passar uns quants dies cada estiu aquí al país, a Andorra la Vella concretament. Es posaven la samarreta del Futbol Club Andorra i jugaven al partit de festa major defensant els colors de l'Andorra, saps? I a partir d'aquí dic, ostres, això té un reportatge. Vaig començar a estirar del fil i més que un reportatge el que he acabat tenint és un llibre, perquè cada testimoni amb el qui parlava sobre aquestes fotografies m'explicava anècdotes, m'explicava fets, curiositats i m'explicava o em suggeria parlar amb algú més, no? I això s'ha anat fent com una bola i al final ha sorgit un llibre amb 108 testimonis directes de persones que tenen alguna vinculació entre Andorra i el Barça. Bé, amb el president del Barça, amb el Joan Laporta, ens coneixem de fa molts anys, tenim amistat i hem coincidit no només esportivament en l'estadi quan hi ha partits, sinó que he col·laborat amb ell amb les seves campanyes electorals quan s'ha presentat per ser president del club. Per tant, hi ha una coneixença estreta amb el president i quan li plantejo que escriuré aquest llibre li sembla, evidentment, una excel·lent idea. I jo, com a membre de la Comissió Social, doncs, tenia accés habitual amb persones de l'entorn de la Junta Directiva, ho vaig plantejar i des del club es va veure de seguida amb molt bons ulls. Tant que li vaig demanar al president si em faria el pròleg i no va dubtar, em va dir que sí. Clar, imatges n'hi ha molt diverses. N'hi ha que són documents històrics inèdits, n'hi ha d'altres que són documents que m'ha facilitat la mateixa família de l'esportista o de la persona que tingui aquesta vinculació amb el Barça, perquè no només surten esportistes que s'han vinculat en el club, ja sigui perquè han jugat amb alguna secció o amb algun dels equips del club, sinó també persones que pel que sigui tenen vinculacions des del punt de vista social, penyistes o des del punt de vista de responsabilitats directives que també n'hi ha hagut. Jo començo a fer aquesta recerca fa aproximadament 3 anys i arran de que vaig recollint informació i documentació gràfica i vaig trobant històries, fets, curiositats que són, la veritat, són maques d'explicar, doncs quan les vaig ajuntant veig que cada vegada tinc més material. Això, un reportatge farem poc. I decideixo començar a escriure el llibre. Això va ser fa 3 anys que començo a fer aquesta recerca i el llibre pràcticament l'hem enllestit fa no res, a finals d'estiu del 2025. Jo crec que el més complex ha sigut endreçar tot el volum de documentació i de testimonis que he recollit al llarg d'aquests 3 anys. Al final ho he endreçat amb 15 capítols, els primers amb clau més històrica, contextualitzem els orígens de la relació del país o de les persones d'Andorra amb el Barça, com es comencen a teixir aquests vincles i a partir d'aquí com es van reforçant i com es van succeint de generació en generació, també amb diferents onades que les expliquem al llibre. Cada vegada que en el Barça hi havia algun fet destacat, doncs això era motiu de que se sumessin nous aficionats. Per tant, comencem amb una visió més històrica i acabem amb una visió més social, més contemporània, de com el barcelonisme es passa de pares a fills i com el barcelonisme és fruit de moltes anècdotes. I entremig hi ha capítols on parlem de persones del país que han estat a les juntes directives del Barça, d'esportistes del país que han passat per la Masia i han passat pels diferents equips de les diferents seccions del Barça, i parlem de tantes i tantes històries i testimonis que donen fe de que el Barça és un club molt estimat i molt present en la societat andorrana. Hi ha diversos motius. El de proximitat n'és un, el de la llengua doncs segurament també n'és un altre, el dels vincles culturals, però sobretot hi ha un motiu principal que és històric, que és que al país, a Andorra, mentre no hem tingut equips o clubs de primer nivell, ara sí que els tenim, ja fa bastants anys que els tenim de fet, però mentre no teníem equips de primer nivell,
la societat del país també buscava un referent amb el qui sentir-se identificat quan hi havia futbol o quan hi havia qualsevol competició esportiva. Per tant, el Barça era capaç d'aplegar aquest sentiment per ser un referent per a moltes persones del país que necessitaven, volien tenir un equip en el que sentir-se identificats i celebrar títols. Cada testimoni, cada anècdota, cada fet que he documentat té les seves particularitats. Tots són interessants. N'hi ha que són segurament més mediàtics, com els que protagonitzen jugadors com Maradona o com el cas de Figo, que es va saber que se'n anava al Madrid justament quan estava participant en un campus esportiu aquí al país. Però destacar-te'n algun, jo crec que no. Jo crec que cadascun d'ells és igual d'interessant o divertit o curiós que els altres. Bé, Maradona ve a Andorra perquè l'any 83 el primer equip del Barça va fer l'estatge de pretemporada aquí a l'estadi Joan Samarra. Maradona sortia de l'estadi, caminava pels carrers d'Andorra amb la resta de jugadors com un mes i inclús es permetia la llicència quan anaven en camí de l'hotel de parar un moment a Pirines i comprar-se alguna cosa, no? O d'entrar en alguna cafeteria i prendre's alguna cosa. Per tant, feien vida no només ells, sinó tot aquell grup de jugadors que venien durant 5 estius, van venir aquí a fer la pretemporada, se sentien tranquils, se sentien confortables interactuant amb la gent del país. Això era els anys 50, que encara no hi havia tots els compromisos ni protocols que demanen les marques i els contractes de màrqueting i d'imatge dels jugadors, que venien els jugadors del Barça a entrenar-se amb altitud i així ho feien. Anaven a córrer pels camins de muntanya, anaven a l'antic camp de futbol que es trobava aproximadament on avui hi ha l'edifici de la CAS, i quan no entrenaven, doncs, igual que als anys 80 feien els jugadors del primer equip, doncs ho feien ells als anys 50, es relacionaven amb la gent del país, dinaven amb ells, sopaven amb ells, sortien a fer excursions amb ells, i aquests vincles, aquesta bona sintonia entre els jugadors i la gent del país va fer que se'ls proposés fins i tot al partit de Festa Major, que coincidia que estaven aquí, que juguessin amb l'Andorra, i així ho feien. No hi havia aquests compromisos de les grans marques ni de drets d'imatge, i es posaven tranquil·lament la tricolor i evidentment, com us podeu imaginar, el partit de Festa Major l'Andorra l'acostumava a guanyar per golejada, perquè clar, tenia grans figures com Kubala a les seves files per enfrontar-se amb equips del voltant, de la Seu o del sud de França. M'ha sorprès les persones que ja han vist el llibre o amb les quines he compartit documentació gràfica, moltes d'elles s'han sorprès. Ostres, aquesta foto no l'havia vist mai. Caram, aquesta imatge no sabia que existís. Per tant, hem pogut localitzar, remenant arxius, imatges, algunes d'elles inèdites, que és la primera vegada que es publiquen, estaven positivades, en fotos positivades, però que estaven guardades en algun calaix o en algun armari. Les hem pogut traure del calaix, les hem pogut traure d'allà on estaven guardades i les hem pogut posar en el llibre. Són imatges inèdites, n'hi ha unes quantes, entre les quals s'hi veuen persones, sobretot històriques, persones als anys 40, als anys 50, als anys 60, que evidentment mai més podran repetir aquestes imatges. Pràcticament a totes les seccions del Barça hi ha hagut presència d'algun esportista del país. La de futbol i la de rugbi són les més nombroses. La de rugbi, sobretot, jugadors del BPC que estan estudiant a la universitat a Barcelona o propers a Barcelona i que aprofiten per anar a jugar amb la secció de rugbi. La de futbol també ha estat molt nombrosa, la representació d'esportistes andorrans, futbolistes andorrans que han passat per la base del Barça, i després també la de bàsquet. La de hoquei sobre gel, la de hoquei sobre gel n'han passat també diversos. La d'atletisme, un exministre del govern d'Andorra va militar a les files de la secció d'atletisme del Barça. Per tant, totes les seccions sempre han tingut alguna persona, algun esportista, l'equip femení, la de vòlei, que procedeix d'aquí del país. És un llibre que potser aquell que no senti el país o no senti els colors del Barça el deixarà indiferent,
però és que és un llibre que no és només un llibre del Barça i no és només un llibre d'Andorra, és un llibre que recull història a través d'històries, a través de testimonis, és un llibre que recull documentació gràfica, és una mica com un Instagram, no? Perquè hi ha moltes fotografies, i és un llibre que explica al final com al llarg dels darrers 125 anys un país i un club han anat interactuant i han anat teixint uns vincles que avui dia encara són molt potents. De fet, el llibre l'he volgut titular Principat Blaugrana perquè és que crec que ara mateix el Barça és un dels, si no el que més, és un dels clubs que aixeca més passions aquí al país.